La figa no és un fruit normal, sinó un ciconi, és a dir, una cavitat tancada amb moltes flors a l'interior. Per poder-se fecundar necessita l'ajuda d'un insecte molt petit, la vespa de la figa. Aquesta vespa entra dins la figa per una obertura molt petita amb escates, que s'anomena ostiol. Quan hi entra, porta pol·len d'una altra figa on ha nascut. Pol·linitza les flors internes i busca algunes flors adequades on pondre els ous. Les flors que queden pol·linitzades però no reben ous es transformen en llavors, els granets que notem quan mengem la figa. La vespa mare, després de fer aquesta feina, mor dins la figa. La mateixa figa la descompon amb els seus enzims i la transforma en nutrients. Mentrestant, els ous que ha posat es desenvolupen. Primer surten els mascles, després surten les femelles, que es carreguen de pol·len i marxen a buscar una altra figa per repetir el procés. I quan totes les vespes ja han marxat, la figa continua madurant durant unes setmanes. Es torna tova, la pell s'arruga una mica, penja cap avall i es fa molt dolça. És en aquest moment quan ja és bona per menjar. Qui ho havia de dir? El xou que porten les figues amb lo bones que estan. Moltes gràcies, molta salut. Fins ara!